Aquest acte el que vol recordar la figura de Paco Candel, però sobretot centrar-nos en el llibre dels altres catalans i el Jean Cuvier, de les persones que són maternins, que han arribat a diferents èpoques per la indústria, són atrets per una capitalitat industrial molt forta. La Isabel ens representa el barri de la Cellera. La Isabel és de la família del centre, de la vida, no? I la Isabel es va casar amb l'Antoni Merino. I l'Antoni Merino era un senyor d'Extremadura que va anar a viure al barri de la Cellera. Aleshores, la Isabel ens pot explicar com va ser aquesta congregació d'una persona aquí, una persona fora, les dificultats o no, els virtuts que va tenir. Ara actualment és a la confraria de la Germana Major de la confraria del Padre Jesús Nazareno, i la Societat de l'Esperanza, i pot explicar també com va començar anar a la Catòlica de Santa Maria, començant a veure com anava això i comprant una imatge, i d'aquí a la Setmana Santa ara totes les Setmanes Santes més famoses de Catalunya i més boniques. Una persona i ells vivien a Cellera, quan van venir d'Extremadura, quan van venir a Cellera, en l'any 61. I nosaltres vam conèixer en els 74 que vaig casar, doncs 66 o així seria. I començar a fer cases, i allà en el col·legi Jaume Montaver es va fer la primera parròquia de la Sagrada Família, es va fer com una barraca d'Uralita, i allà es va fer la Sagrada Família de Cellera. Allà vivia el col·legi Jaume Montaver. Dos patis, les golfes, van vivir una casa, i llavors el meu pare va conèixer amb un matrimoni d'Extremadura també, i es van tenir renovats, no va arribar a 5 anys, però ens van portar bellíssimes persones. Des d'ara nosaltres tenim al carrer València, a Sant Banyola, nosaltres tenim, bueno, la seva filla i jo ens diem com germanes. 2 o 3 calles, un torrente polvoriento y los niños jugando en la explanada. Aún recuerdo aquel viejo tranvía que me trajo hasta aquí un día cualquiera, con mi familia y una maleta de madera, en un viaje absurdo que yo no comprendía. Con su bondad, su enseñanza y su cariño en aquel local del oratorio salesiano, y a Mosén Biscute, aquel cura sin par, de figura esbelta y fuerza arrolladora, que levantó una parroquia acogedora